canviat. Canviat. Jo no sé per bé o no sé si és per mal, però la vida evoluciona. I aquest carrer també ha evolucionat. Pensa que tots els gitanos que estàvem allà no en queden. Estem allà, es veiem allà, perquè és un punt de reunió. Però molts pocs viuen allà ara. Molts pocs. Inclús espais que érem de tota la vida, com el carnisser, el farmacèutic, tots els que estàvem allà, la gent del colmado. Tota aquesta gent ha desaparegut ja. S'han anat, s'han fet grans, s'han anat amb els fills. Però era un barri molt guapo, i ho és encara de guapo, i ho és. Arriben a Madrid, els contracten i el fiquen al tablau del Duende, Gitanillo de Triana. Gitanillo de Triana era torero i era el compare de Manolete. Va muntar un tablau allà. Va cridar amb el papa, amb el Paret i amb el Toni. I en aquell temps també tenia un tablau al Caracol, amb el pujeo de la Caracol, imagina't. El Caracol era allò, el màxim. Però no tenia ningú mai al tablau. Ningú. Y le va a decir, pero ¿cómo es que no viene nadie en el tablao? Si antes venía toda la gente. Y un gitano de allá, es que han venido 3 gitanos. Uno toca con una olla. La olla eran los bongos. Va ser el primer meu pare que va. Otro las palmas. Otro no sé qué hace con la guitarra. Dice, no puede ser. Dice, sí. ¿Dónde son? Son gitanos catalanes. Se'n van a veure'ls. I va dir, diu, és normal que no venga nadie. Es van liar cada dia, es liava allà. T'acuerdo amb ells 3. Jo vaig ser músic als 14 anys de la companyia Belter, on estava Parchís, Manolo Escobar, Lola Flores, Braulio, tot gent. I vaig entrar com a músic. A partir d'aquí és quan vaig començar, que es deia Rumba Mania. Va ser el disco més vengut d'aquella època. Saps què faig jo a vegades? També, com en aquell temps jo viatjava molt, vaig fer una foto des de la meva habitació, vaig obrir els balcons i vaig veure tota la roba estesa. I jo, amb aquest tema, feia una foto i me l'emportava a la butxaca. I quan viatjava, me n'anava... Els moments aquests de baixada, mirava aquella foto, t'ho prometo. Me donava la vida. I mira que anaves als millors hotels, als millors puestos, però no n'hi ha res com baixar-te al barri casa teva i veure tota aquesta roba estesa. Anem-se'n. Massa records. Massa records. Sí, anem-se'n. Va, a divertir-nos. Sí. ¿Vale? Cuídate de tu marido, cuídate de tu marido, cuídate de tu marido. Tu has vist algun gitano que faci trampa? No. Ah! Cuídate de tu marido, cuídate de tu marido, cuídate de tu marido. Aquí som els gitanos al carrer la Cera. Això és la veritat, no n'hi ha cap més invent. Aquí és el meu pare, el Ramon, el Huesos, conegut com el gitano colorau, el Toni i el Paret. Aquí és quan va entrar el Muerto Vivo. Aquest va ser el primer programa que van fer ells. I això, com jo dic, això és veritat. Tot l'altre que hi ha és mentida. Mentida. Está inspirado en un compañero mío, un muchacho al cual un día le pagué su sueldo, se puso muy contento. Aquest és el meu pare. Estoy contento porque no tengo costumbre de hacer eso. Aquest és el Toni.
Y entonces, Y yo vino paré. a ser grande la alegría, que se fue por ahí, se puso morado, de mollate, vino tinto de ese bueno, y tardó tantísimos días en aparecer por su casa, que la mujer, la suegra... Us donareu compte todo el mundo se creía que el estaba que és muerto, pero él no una estaba guitarra muerto, no. i dues Estaba palmes. recordando. Por eso Res el més. número se llama Ja no El Muerto necessita. Vivo. Ah, mi amigo Blanco Herrera, le pagaron su salario y sin pensarlo dos veces se fue para malgastarlo. A més, es veien elegants, es veien gitanos elegants, amb sus trajes negres. Lo dieron por muerto y no estaba muerto, no, y no estaba muerto, no, y no estaba muerto, no, estaba tomando caña, y no estaba muerto, no, y no estaba muerto, no. Portaven aquelles camises de xorreres, saps? Xorreres. A més, ell era molt guapo. El Paret era molt guapo, físicament. Els tres eren molt guapos. Sí. Le restaron la novena, le perdonaron su deuda y lo enterraron con pena. Y no estaba muerto, no, y no estaba muerto. Això és increïble. No n'hi ha res més. Estaba tomando caña, y no estaba muerto, no, y no estaba muerto, no, y no estaba muerto, no. Chévere, pero un día se apareció, lleno de vida y contento, diciéndole a todo el mundo, se equivocaron. Aquí és quan tothom va començar a revolucionar la rumba. No existia la rumba. No existia. Això s'ho van fer ells. No estaba muerto, estaba de parranda. No estaba muerto, estaba de parranda. A mi amigo Blanco Herrera le pagaron su salario, tú ves. No estaba muerto, estaba de parranda. Y su mujer ya no lo quiere dormir con muerto. Y no estaba muerto, no, y no estaba muerto, no, y no estaba muerto, no. Chévere, chévere, chévere. No, això pot ser un boom. Pot ser, No li dic que sí, però pot ser un boom. Tot el que sigui música, No, però l'ha fet molt bé. Diferent a tothom, l'ha fet. El petitet ho ha fet diferent a tothom. No, serà un boom. Aquesta idea que ell té no l'ha tingut ningú, encara. Ningú l'ha tingut. Ell l'ha tingut. I la posa en pràctica. Si ho té bé o no, no se sap, però ell l'ha posat. la rumba és sinònim de gitano català, perquè el gitano andalús toca la rumba aflamencada, amb un compàs que és 2x4 amb tango, és aflamencada. Que la rumba és sinònim d'aquest barri, de Gràcia i d'Hostafrancs. Però el representant més expositiu que hi ha hagut de la rumba ha sigut en Pere Xalat Puig. Jo us ho vaig prometre a la meva mare. Li vaig dir que jo faria aquest tema. Jo li vaig prometre amb ella. Estava la meva tia, estaven tots. I li vaig prometre que ho faria. I ho he fet. També a part, perquè es doni la gent compte que la rumba catalana existeix. I és l'orquestra de paios i gitanos. Va vindre un de l'orquestra que estic muntant, de l'orquestra simfònica, de rumba catalana, i em va dir, aquí a casa, t'ho prometo, tu tinc por. I jo dic, per què tens por? Perquè som 20 persones, i què? Però no n'hi ha cap persona professional allà. Tots els que som allà són rumberos. I què passa?
no tens que tindre por quan fas alguna de sentiment. Limones para vender. Ay, ay, ay. Limones para chupar. Mi limonero, entero me gusta más. Un inglés dijo ye y un francés dijo la. Pero que mi limonero, entero me gusta más. Un inglés dijo ye y un francés dijo la. Sí, yo creo que está bien. Vamos a escucharla. Un inglés dijo ye y un francés dijo la. Nene, camina mucho eso, Sí, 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 sí. Camina, Ahora camina que te cagas. Y es fácil, el limón. Está. ¿Te vas a enterar de la letra? No. Te vas a acordar del limón. Claro, bamboleo, ¿cómo fue? Sí. Nadie sabe la letra del bamboleo. Vete, me has hecho daño, vete, Sí. vete. Y se acabó el tema. Sí, sí, sí. ¿Quién sabía la letra de vete? Nadie. Y ahora, grabamos vete, y vete, y vete, y vete. Volare, volare igual. Es que el mundo está complicado. Cuando tú quieres estar un poquito alegre, si lo complicas más con una letra, tiene que ser todo muy fácil. Más sencillo, claro. Tanta tontería, tanta... Mujer extraña, interior 4, toma 9. Acción. ¿Usted es la que ve todos los sueños? Dime con qué tú sueñas. Yo sueño con algo muy grande, con una orquesta sinfónica, pero de rumba catalana. Dame tu mano. Pues yo siento algo muy grande y veo algo muy grande. Una orquesta de rumba catalana, sinfónica, ¿eh? Pero, ¿no te lo he dicho yo? ¿Me puedes hacer el favor de callar? La primera vegada que ens trobem tots junts i que ens trobem amb arranjaments nous i coses que s'han de fer, o sigui, el que és transformar el que és la rumba catalana d'una guitarra i un bongó i unes palmes en el que és un conjunt sinfònic. O sigui, que el violí faci una veu, que el saxo faci una altra, que la trompeta, que el trombó, que una guitarra faci una cosa, que l'altra repiqui, etc. O sigui, és coses que tenen la seva funció. A mí me llaman el guapo, porque una noche maté a 3 gatos. A mí me llaman el guapetón, porque una noche maté a un león. Pero una noche... Vosaltres em direu que fa aquest tipus amb unes gafes negres. Jo us ho explico. Jo tinc una malaltia que es diu miastènia gravis. A les 3, al patí, jo vaig estar 20 anys amb el patí de ma mare. I a partir d'aquí vaig agafar aquesta malaltia. És una malaltia que perds la força muscular en la forma de parlar. I els ulls, les llums, els focus, me molesten, perquè tinc que anar sempre amb gafes negres per aquest sentit.
festa, molta gent, difícil coordinar, són molts grups d'instruments i clar, ara ha arribat el baixista, ara segurament el baix dona molt de cos i molt de seguretat a l'hora de tocar i bueno. Finca molt la percussió. Sí. Sí, que és l'important. I el tempo, sobretot el tempo. El concert amb nervis, però bueno, saps què és l'alegria meva? Que he pogut realitzar el que volia realitzar, m'entens? De trobar-me en una cadira de rodes, a trobar-me ficant-me guapo, que jo ja ho soc, de guapo, doncs és un gran què. El dia que em deien per dutxar-me, jo em moria. Perquè, a més, on em volia dutxar-me jo? No volia que em dutxessin que em rentés. Que ningú em rentés. I un dia, com me va caure el cap, perquè la meva estima em cau el cap de cop. Em vaig trobar a la dutxa, amb el cap em va fer crec, sí. Em vaig quedar així. I va tindre que vindre la meva filla. La vaig cridar, tu saps què és? La teva filla, que et vegi despullat i que te tingui que jugar-te. Saps què és això? I, clar, tinc que donar gràcies a tant a Déu de tot el que m'està fent. M'entens? Tot el que m'està fent. I arribar a poder fer aquest concert que jo el tenia sempre al cap, que dic que jo muntaré sobre, ho faré, i ara m'estic mirant al mirall, ficant-me el possible, el més maco que pugui, no? Perquè la gent que et ve a veure, et té que veure guapo i amb alegria, no vestit com jo, com l'Hombre Lobo, no, com un senyor, perquè la rumba és senyora. Bueno, a l'ataque. Por ser morita y decente y Mohamed si me ha abandonado. Por ser morita y decente y Mohamed si me ha abandonado. Pues se parece una dama, ya cautiva su persona. Pues se parece una dama, ya cautiva su persona. Mohamed ya no me ama, Mohamed ya no me quiere por culpa de una gallina. Por ser morita y decente y Mohamed si me ha abandonado. Por ser morita y decente, Mohamed si me ha abandonado. Pues se parece una dama, ya cautiva su persona. Pues se parece una dama, ya cautiva su persona. Esos gitanos quieren huelga
esta rumba que yo les canto